i experiències úniques a la vida. Neda entre centenars de tonyines roges a l'Ametlla de Mar. Tuna Tour, possiblement una de les millors aventures de la teva vida. Balfego. Arribem ja al tram final de l'Ebre el dia d'avui dimarts i en concret avui ens desplacem fins al Perelló, que es prepara per a una tardor de teatre amb la segona edició de la Perellonenca. 5 companyies amateurs participaran en la mostra d'enguany que comença ja este diumenge 27 d'octubre. Per a parlar-ne hem convidat avui al programa, per una banda, Samuel Ferrer, que és l'alcalde del Perelló, a Pedro Campoy, president del col·lectiu de teatre Tots hi caben del Perelló i també director artístic d'esta mostra de teatre, la Perellonenca, i a Toño Pegueroles, que és el cap tècnic de la mostra La Perellonenca. Els tinc els tres ja aquí als estudis, al Plató de l'Ebre al dia. Benvinguts els tres, gràcies per estar al programa. Gràcies a vosaltres, gràcies a vosaltres. Per convidar-nos. En primer lloc, alcalde, aquesta és la segona edició d'esta mostra de teatre amateur, èxit a la primera edició i, per tant, tocava repetir, no? Sí, la veritat és que, primer que tot, bueno, evidentment, doncs, felicitar el col·lectiu Tots hi caben per donar a conèixer el teatre a les nostres terres, sobretot al Perelló, i per tindre la brillant idea de fer unes mostres de teatre al nostre poble. Una idea que ja fa un any que va sortir de la seva mà, però nosaltres com a equip de govern vam apoyar des del minut 1, ja que sí que és veritat que també teníem moltes ganes de potenciar el teatre al nostre poble. Vam dir el mateix, el Perelló és un poble que respira cultura, de ben sabut de tots, la companyia Tots hi caben i entre d'altres. Per tant, havíem de donar, com no, aquesta oportunitat, que sabíem que sortiria bé, i apoyar aquesta segona edició, venint de la primera, un èxit que va ser total, la veritat, tal com has dit. Una mostra de teatre i de suport, sobretot al teatre amateur, no? Este que fan molta gent voluntària, involucrada, i que segurament té poc a envejar, no?, el teatre professional. Per tant, això, aposta pel teatre amateur. Bueno, sí, el que ens caracteritza a nosaltres és que, com tu has dit, és de manera desinteressada i que no nosaltres, sinó tots els grups de teatre amateurs, doncs ho fem per passió, per vocació, no?, i que, bueno, de manera desinteressada. I després, doncs, aquí hi ha moltes hores de treball que, naturalment, una vegada ja has aconseguit el resultat, és molt satisfactori rebre les opinions de la gent i que encara te'n dones compte que la feina, el treball, val la pena, la dedicació de les hores. En aquesta mostra de teatre, en aquesta segona edició, hi haurà 5 representacions de gèneres ben diferents i després ne parlarem, però des de Tots hi caben ficareu la cirereta al pastís. Per tant, heu optat per això, per un total 5 obres que es podran veure a la mostra. Sí, començarem este diumenge amb el grup Tempo Teatre de Sant Jaume d'Enveja, amb l'obra Sigues infidel i no mires amb qui, una comèdia, que de ben segur ens ho passarem molt bé. Després seguirem amb un grup de la Improvisionària del barri de la Sagrada Família de Barcelona. És una obra d'improvisació on el públic tindrà molt a veure i a algú li tocarà participar i pujar dalt de l'escenari, perquè és improvisació. Després seguirem amb el 9, si no recordo malament, 9 de novembre, amb Arpies, que és un grup que nosaltres vam fer, un grup d'Alcalá de Henares, que nosaltres vam fer un intercanvi a finals d'abril, nosaltres vam anar allà a actuar amb la Casa de Bernard d'Alba, i ells vindran aquí amb l'obra aquesta Arpies, que també és una comèdia dramàtica, que tracta de els últims dies, les últimes hores de Hitler, on ell es va tancar al seu búnquer
amb quatre persones de la seva confiança i veurem que allí pues, van aparèixer converses que no seran tan agradables com el públic que ho veurà des de fora. Seguirem amb Isop, amb l'obra Isop, que són del Teatre del Talion de Lleida, ¿vale? I que també és una comèdia dramàtica que també el públic s'ho passarà molt bé perquè hi ha tocs d'humor, però també tracta dels valors humans, no? Un teatre que et fa pensar, també. I finalment acabarem amb La barca sense pescador, del grup local, no? Amb una obra que ja vam estrenar, si no recordo malament, al març. Al març. I que, bueno, és una obra que tracta sobre la dicotomia entre el poder, no? Com aconseguir la felicitat, si mitjançant el poder o mitjançant la humilitat, la senzillesa, no? L'honestitat i tal. Val? Parlem-nos una mica més d'esta obra, La barca sense pescador, que serà la clausura d'esta mostra de teatre. Quants actors hi participeu en quant a escenografia? Com heu preparat des del grup de teatre? Bueno, ara ens faràs desvetllar moltes incògnites i sorpreses que hi ha, no? Aquesta és una obra que nosaltres la vam començar abans de la pandèmia. I la pandèmia el vam parar i la vam intentar engegar un parell o tres de cops, però era allò que sí, però no, donàvem permís, no podíem, vale? I vam veure que era millor deixar-ho, no? Perquè no es podia en aquell temps. No? Llavors vam optar per la barca sense pescador, perquè me va caure a les mans l'obra, me la van recomanar, me la vaig llegir, i la veritat és que és una obra que com he dit abans, pues, fa pensar al públic. No? Fa pensar. I a mi és un gènere que a mi també m'agrada que la gent se ho passi bé, però que a la vegada pues, poder reflexionar i fer una introspecció, no? I posar-se a la pell dels personatges. No? És una obra que té tres actes. El primer acte passa en un despatx d'un empresari molt potent del món de les finances i els altres dos actes passen en un poble de pescadors del nord. ¿Vale? Evidentment, el primer acte no té res a veure amb l'escenografia que em preguntaves abans, no té res a veure amb el segon i el tercer acte, ¿vale? Sinó que és, hi ha un canvi d'escenografia, ¿vale? I després participen, si no recordo malament, 10 actrius, actors i actrius, uh-huh. I després el que ens dona molta força a l'obra és la part tècnica, no? Que juguem molt amb el tema de les llums, perquè bueno, és un gènere, un drama fantàstic, uh-huh. Vale? I amb això s'ha de tindre molt la part tècnica. Per tant, Toño, te'n posaves coses difícils, no?, en esta obra. Bueno, jugar en Pedro és complicat. O sigui, fa molts anys que ens vam trobar, però sempre dic que som dos xiflats del teatre. O sigui, un a la part direcció tècnica, i ell, com a dona màniga ampla, pues estic jo per acabar de flipar-me una miqueta en aquest sentit. No? Uh-huh. Llavors sí que és veritat que si veus l'obra de teatre sense llums és una cosa, i si la veus en llums és completament diferent. Si és veritat que si algú té, tots hi caben, és que no escatimen en decorats i en detalls, i es cobreixen al mínim. Busquen la perfecció, en aquest cas. Us agraden els raptes, perquè veniu de La casa de Bernarda Alba, déu-n'hi-do, no? I ara amb aquesta obra de teatre, que pel que expliqueu també té moltíssima dificultat, tant tècnica, no?, com de direcció, no?, i per part dels artistes. Per tant, us agraden els raptes? Sí, sí, ens agraden els reptes i el repte també és el gènere. ¿Vale? El repte també és el gènere. Uh-huh. Perquè a veure, la gent te para, ¿vale? o a l'acabar l'obra, pues sempre, bueno, sí, m'ha agradat molt, saps? És un comentari freqüent, no? Que és, m'ha agradat molt, saps? Ha estat molt bé, saps? El vestuari,
l'escenografia i tal, però la pròxima, una comèdia. I per nosaltres, clar, és important també que la gent conegui altres gèneres, que no... Que la comèdia està bé, jo no ho dic que no, i jo no tanco la porta a que algun dia poguéssim fer alguna comèdia, per què no? Val? Però sí que està bé que la gent pugui conèixer altres gèneres, no? Com ara el que farem amb la mostra de teatre, i l'any passat també ho vam dir, no? I això també penso que és una riquesa a nivell de poble, no? De dir, pues, bueno, jo, a mi m'agrada més aquest gènere, a mi m'agrada més l'altre, val? I amb això pues, també tenim en compte, val? Les preferències una mica de la gent, vale? Què és el que hem d'aportar, vale? Perquè la gent pues, se pugui passar bé, però tampoc no volem deixar de banda els altres gèneres, perquè, com he dit abans, jo penso que és una oportunitat que en un poble com el Perelló que vinguin 5 obres diferents, no? I que, a part del gènere, uns són més l'escenografia és més realista, l'altre és més simbolista, vale? I això pues, tot enriqueix, no? I jo, per mi, és vàlid, això. Parlant de reptes, també la mostra, 5 obres de teatre, 5 obres de gèneres molt diferents, i m'imagino que també a nivell d'escenografia, d'il·luminació, no? Cadascuna té el seu propi repte, això es fa en la teua, Toño? Sí, correcte. Llavors, o sigui, muntarem una infraestructura per estar doncs, els 5 caps de setmana i una miqueta a libre albedrío de les companyies del que requereixen. O sigui, hi ha algunes que són més simples, algunes que no ho són tant, i bueno, això ens preparem per a poder donar servei a tot això. Que no hi ha problema. La part bona és que, com que la nostra obra ja és prou complicada, de material li sobrarà. No hi ha problema per això. Per tant, estem abans fent aquesta comparativa entre el teatre amateur i el teatre professional, perquè molts esteu explicant una mica preparats per a tot, no? És a dir, serà una mostra molt interessant també i molt professional en molts aspectes. Si mirem el recorregut de les diferents companyies que venen, pues jo m'atreviria a dir que hi ha un grup almenys que és, per exemple, el de Maru Jasp, d'Alcalá de Henares, que si mirem el currículum estan, bueno, tenen molta trajectòria a nivell de tota Espanya. No? I jo tinc constància que és un taller, tenen un taller, una escola de teatre, i d'allí surten actors que se'n van al món professional. Llavors, això és un plus de qualitat. Si mirem també la trajectòria del Teatre del Talion de Lleida, el seu currículum és immens. Mira, este cap de setmana han estat a Lituània, actuant amb l'obra Isop. No? Vull dir que... I naltros, pues naltros també, com hem dit ell abans, Toño, pues, intentem fer-ho dintre, jo sempre dic que dintre de les possibilitats del teatre amateur hem d'estar dalt de tot. Hem d'abocar tots els recursos i jo sempre dic una frase que me la quedo. Un dia me la va dir un company del grup de teatre que va dir que Cruyff, no? Va dir el dinero en el campo y no en el banco. I jo me l'he quedat i sempre dic els diners dalt de l'escenari, vale? I per, pues això, per intentar fer-ho el màxim de bé possible, dins de les nostres possibilitats, evidentment. I això vol dir que es nota molt, no? Ara jo que sóc més imparcial o puc veure el teatre, el que prepara Toño o Pedro des de la seva banda, ell des d'una humilitat total, però és que jo no vull dir es mereixer a tots i caben, perquè realment el nivell que està adquirint doncs, esta companyia en concret i tot el teatre que podrem viure i que ens porten al Perelló de la seva mà, jo crec que és un luxe i un privilegi, no? I que tothom hauria de vindre i poder perdre una tarda, no? D'este mes de novembre, o una tarda de novembre, ai, perdó, d'octubre, esta última d'octubre i de novembre, perquè res tindria canvejar a programacions que podríem veure més estables d'aquí al Felip Pedrell, per exemple, res envejar, ja que des d'aquí l'esforç que estan fent ells, el que estan dient, no, també, se nota molt el desplegament doncs, de mitjans, en aquest cas econòmics, no, també, de dir, hòstia, ho anem a fer el millor possible, perquè ja doncs, en Bernard d'Alba jo crec que
i ja vau fer un pas avant i en la barca sense pescador que tots els perellonencs i perellonenques i gent d'arreu que ens va vindre a veure van poder veure que el desplegament tan tècnic com d'actrius i actors doncs cada vegada va més i veig la humilitat d'ells que no ho diran, no? Però jo sí que ho puc dir com a espectador que té un nivell molt bo i la mostra cada any té un nivell més bo i no gens desmereixedor a altres llocs, eh? Vull dir que val la pena deixar-se caure pel Perelló este meset que ve. Per tant, jo crec que no, ja han fet venir moltes ganes als espectadors de poder assistir a aquesta mostra de teatre La Perellonenca. Dic que totes les representacions seran a les 6:30 de la tarda, no, al Cinema Auditori Victòria del Perelló. I pel que fa al preu de les entrades, la venda de les entrades, se poden adquirir, òbviament, al Perelló, però si algú ve a última hora també les podrà comprar, no? Sí, cap problema, no hi ha cap problema. Sempre tenim activat el número de WhatsApp i ens envien WhatsApps i ens diuen reservem tantes entrades, nosaltres reservem. Evidentment, a nosaltres ja ens agradaria omplir tot l'aforament i posar entrades exaurides, no? Però sí, hi haurà entrades. Esperem que no, no? Esperem que no, però sempre hi ha alguna entrada a última hora. A part, el lloc també és bonic de visitar, el Cinema Auditori Victòria, un cinema que també tenim moltes ganes de transformar i de tirar endavant des de l'Ajuntament per donar suport a aquestes i d'altres iniciatives a nivell cultural que puguin vindre i que de ben segur vindran, i tant que sí. Per tant, ja ho saben, este diumenge que arrenca esta mostra de teatre La Perellonenca i fins al 24 de novembre, per tant, cada cap de setmana, una representació teatral. Moltes gràcies als tres per haver estat avui al programa, que vagi molt bé. N'estic convençuda per tot el que m'heu explicat avui i fins a la pròxima. Gràcies a vosaltres. Per tant, amb la presentació d'estos candidats a OPFest, arribem avui al punt final de l'Ebre al dia. Ens retrobem ja demà en directe, com sempre, a 1:30. Que tinguin molt bon dia. Cadascú a la vida troba una cosa que li plena i la música és una d'elles, per a mi. Hola, soc Jonathan, soc d'Amposta i tinc 24 anys. Però de debò que et diré que algo hi hem de fer. Bueno, tocar instrument no m'ha llamat mai, no m'ha cridat mai l'atenció, però cantar sí. Més que res pels artistes que he anat escoltant i pels diferents influències musicals a les quals he estat exposat. O sigui, he escoltat massa música, però jo què sé, per dir-te alguns noms, jo què sé, Bruno Mars, no? Últimament he escoltat una miqueta Justin Bieber o Simple Plan, després he escoltat alguna cosa alemana, el Killer Piles, però això no coneixerà ningú. Jo vaig movent-me molt, però sobretot diria que és més relacionat amb pop, rock o electrònica. O sigui, aquests gèneres són els que més m'adapto. Simplement agafo un instrumental, no soc molt conegut, simplement agafo un instrumental, jo no me les faig, no me dedico a això, me dedico a cantar, a fer la cançó i cantar. Llavors agafo l'instrumental, li miro l'escala en la que està, el tempo, el que sigui, i jo ahir me creo la meva cançó, i sobretot que a mi m'aporti. Si jo estic fent una cançó i no m'està agradant, que me passa molt poques vegades, saps? Perquè primer he de tenir un bon tirón. Si estic fent una cançó i no m'està agradant, la retiro d'una, saps? I me fico a fer una altra o aquell dia ja no faig res. Miro el meu voltant i ja no hi és. Només vas deixar un record obsolet. El que diguis no m'importa. La cançó en la que m'he presentat al programa es diu Zona de Confort i és una cançó de rock bastant animada, però que també toca sentiments una miqueta més profuns dins del que jo sol tocar també normalment a la meva música.
música forma part de la nostra vida. Jo vinc d'un poble que la cultura musical sempre l'han portat molt a dins i ho portem a la sang, no? A part de ser restaurador i empresari de la restauració, som músics. Mon pare va ser un gran músic, va ser un dels fundadors de l'Orquestra Juniors i la música sempre l'han portat dins. I de fet, jo aquí amenitzo tots els actes que fem en música. Hola, soc Carlos Valleveres, d'Amposta, i tinc 55 anys. Bueno, de fet, jo anat un dia de xicotet a la banda, no? No sortia a la banda, com és típica Amposta, molta gent, no? Però jo també ho vaig deixar, però la màgia de la música sempre m'ha seguit a mi i sempre ho he portat dins. I en poc estudi que he fet, però sempre ho he tingut i sempre ho he tingut fàcil. Llavors, el tema de fer cançons pròpies, també sempre he tingut una mica de gràcia en escriure, també. Escrivia, es feia cròniques i tot això, de bous, que som molt fixats als bous, també. I ara he trobat una facilitat en la guitarra i me fico en la guitarra i trac cançons. I aquí estem i faig cosetes que per nosaltres, per xalar. Això és per xalar a nosaltres, per xalar a la gent, per xalar als de casa, per xalar als amics, però que realment són cançons que toquen coses d'aquí i la gent m'agraden, no? I jo estic content. Si a mi m'agrada, jo xalo, i la gent que està al costat està contenta, doncs un 10. Cantem i ballem la cançó que em presento, que presentem aquí, és una cançó molt típica del territori que parla d'aquí, de tot el que nosaltres fem aquí, en aquestes terres. Vull dir, no hi ha... És que no puc explicar-ho perquè m'he d'inspirar per això. Ara és escoltar la lletra, vull dir, no cal que ho digui, perquè si escoltes la lletra ho diu tot, no? Se parla de la caça, de la pesca, dels bous, de la jota, del parlar nostre, autàntic d'aquí de les Terres de l'Ebre, i això, vull dir que no hi ha res més. Som del terreny, som del terreny. Tot que surten unes notes, una lletra, una mirada... Hola, em dic Toni, soc de Roquetes i tinc 56 anys. ...de la memòria de la gent i de la forma de ser. Jo començo de molt minut, a l'edat de 9 anyets, més o menys a la comunió, i tinc una guitarra a casa que és la que me fa com a començar a tocar-la, no? I des de llavors, ja no havia tocat més estar ara fa uns pocs anys, que me compro un ukelele i quan veig que sona molt igualat, acabo comprant-me una guitarra. I ara, en aquests moments, he fet 16 cançons meues, me considero una mica cantautor, a la meva manera. Mira, vaig començar el primer disc virtual, no?, que seria que està a l'aire, penjat, és com este casa meua. Sobretot les cançons primeres, vaig començar-les als llocs que vivia de minut, de la meva família una mica. I ara ja he fet algunes cançons mirant a la gent del carrer, a les parelles, a coses del dia a dia, i ho he anat mesclant una miqueta. Ara ja me surten de més coses, però les primeres van ser sobretot de la vida meua. Me vaig decidir perquè jo crec que soc un... que podria, que entro dins d'esta persona que busquen, aquí a les nostres terres, ja que una d'estes, la meva cançó que he presentat, parla d'aquí, d'una part molt xula del nostre territori, crec que ho podria fer bé a un concertet d'estos finals per a representar aquí a les nostres terres.